Sí. Senyor conseller, la seva espasa sí que està bé. Però què fas? Amaga't de nou, que et veuran els invasors, xixarel. Senyor conseller en cap, tal vegada esteu malferit. Aquests bergansos s'han disparat un tret de canó. Vols veure un bon canó, Punzella? Tan set. Quin pepino! Talleu! Coi de mossa, tan bé que anàvem i ja l'has cagat. Però què passa? Pepino, pedací, tothom sap que es diu cogombre. Cogombre? Mireu, si voleu subvenció, com a mínim utilitzeu bé la llengua, d'acord? La llengua? Aquesta noia la domina, la llengua. Què, continuem? No, ara ja m'heu d'estar d'empat. Doncs a mi no. Vinga.